I l'amenaça de possibles precipitacions als rovinencs no han faltat a la sisena caminada nocturna. 700 persones hi ja han acudit aquest dissabte a la nit, organitzada conjuntament per una vintena d'entitats locals. Per què no, no la suspenem? Perquè hem fet un, un programa de control i de seguretat molt elevat, molt gran, en què la gent s'esmerant molt i amb, amb els serveis de l'Ajuntament i nosaltres mateixos amb tot el que fem, ambulància, controls, eh, després també eh, uns eh, gips que, que fan de suplement de l'ambulància, que per tot arreu la gent està assegurada. Persones molt coneixedores de l'entorn de la nostra ciutat s'encarreguen de guiar la visita. En aquesta edició s'ha realitzat per la zona de Llevant i ha contemplat fins a 8 punts d'interès. S'han elaborat dos itineraris de 10 i 6 quilòmetres que ha portat els participants per indrets com el Coi de Penja Llops o el Camí dels Monjos, entre molts altres. Bueno, molt positivament. la idea que va sorgir de la primera caminada que vaig tenir aquesta idea no m'ho pensava mai a la vida que sigués això verdament la gent se l'ha fet a seva, la caminada, i és una de les festes que bueno, doncs la gent en gaudeix, gaudeix perquè ja ha sapigut el que vol dir la caminada nocturna. La caminada nocturna de Rubí és diferent a totes les caminades nocturnes que es fan. Aquí el que és la gent és que fa natura, fa esport i adquireix cultura. El més important d'aquesta activitat és la bona relació que fomenta tant entre les diverses entitats que hi formen part com els centenars d'assistents que any rere any repeteixen.